Bon dia, sóc al Tecnocampus de Mataró i vinc a visitar l'empresa Solar Tradex perquè la Maria Vallespí em va enviar un repte que consisteix en ser instal·ladora de panells solars fotovoltaics durant un dia. No sé si ho aconseguiré, de moment pinta una mica així, però des de luego m'interessa molt perquè t'estalvies diners, és bo pel clima, és que és fantàstic. O sigui que tinc bastantes ganes, som-hi. Hola, m'han dit que abans d'instal·lar he de passar per aquí. Sí, benvinguda. Abans d'instal·lar una instal·lació fotovoltaica hem de dissenyar-la. Primer rebem l'oferta i fem el projecte a veure quants mòduls hem de ficar, quina potència i com ho fem. I tu mateixa aniràs a instal·lar. Doncs anem a buscar el Jordi que ens expliqui una mica com hem de fer aquesta preparació abans d'instal·lar els panells. Hem de mirar que segons les factures que ens han arribat, si caben els mòduls que han de cabre a la coberta, no? Fem una foto a Google Maps, la fiquem al programa que tenim, que es diu AutoCAD, i a partir d'aquí el que fem és col·locar els mòduls allà on creiem que han de ser necessaris. Ara et dono la fitxa d'instal·lació i amb això ja pots anar al magatzem i que et donin el que necessites per fer la instal·lació. Moltes gràcies, Jordi. Som-hi! Hem arribat al magatzem, ja tinc la fitxa d'instal·lació. Hola, Cristian, què tal? Escolta, explica'm, què hem de fer amb això? I amb aquests papers, els instal·ladors, que fins ara no coneixen el projecte, poden fer la instal·lació. Llavors, el primer que hi ha és una petita explicació del que han de fer amb unes fotos que els guien i una llista de material. Ara el que hem de fer és preparar aquest material. Ja som a la casa amb el Manel, l'encarregat de l'obra. A veure, quin és el següent pas? El següent pas seria agafar el petàtic que t'han donat a la nau, obrir-lo i mirar a veure si et pots agafar l'arnès. Ara m'he de posar això com vosaltres, no? A més de les plaques solars també s'han d'instal·lar els inversors, no?, quan es van a una casa. L'inversor és l'element principal, que és el que aconsegueix que convertim la corrent contínua que generem amb les plaques solars a corrent alterna. Això ho generem cada vegada que fem una instal·lació. Serveix per llegir la producció solar que estem tinguent, el consum de la casa i la xarxa. I ara sí, pugem al terrat perquè comença el moment de treballar de veritat. Ara en Manel pujarà a dalt a preparar la instal·lació. Per fer la instal·lació es connectaran tots els mòduls a través de cables. D'aquí en baixaran 4 fins a l'inversor que hem vist abans. Recordem que el sol envia paquets d'energia anomenats fotons que xoquen contra els panells solars fotovoltaics. Els panells transformaran els fotons en corrent electrònic continu i l'inversor el convertirà en corrent altern perquè es pugui consumir a casa. Doncs ja està, ja he fet d'instal·ladora de panells solars fotovoltaics i atenció perquè algú haurà d'assumir un nou repte que consisteix en fer de dissenyadora tèxtil 3D. S'atreviran? No ho sé, ja veurem.